Els quatre acusats per la contratació irregular d'una empresa per fer vídeos promocionals de Mallorca en doblers del Consell Insular no hauran d'ingressar a la presó. Són dos empresaris, l'exdirectora insular de Turisme i una funcionària vinculats tots ells a l'extinta Unió Mallorquina. Avui han tancat un acord amb la Fiscalia que inicialment demanava un total de 17 anys de presó per a ells i una exalt càrrec de turisme que ha quedat absolta. Als altres quatre acusats se'ls imposen penes d'inhabilitació per a càrrec públic i a tres d'ells penes de 5 mesos de presó substituïbles per una multa. Segons el fiscal, es varen posar d'acord per adjudicar de manera irregular les feines d'elaboració d'uns vídeos que eren innecessaris i que varen costar al Consell de Mallorca 21.900 euros. Els acusats ja han abonat aquesta quantitat.